El Centre Naum, que és una entitat sense ànim de lucre que treballa amb infància i adolescència en risc social a la barriada de Son Roca, ha apostat per el projecte Aixopluc degut a que s'ha aprovat aquesta llei de protecció integral a la infància i a l'adolescència i els seus principis bàsics són generar entorns ben tractants i participatius per la població infantojuvenil. Llavors, el projecte s'ha centrat en generar estructures de participació dins el centre per a aquesta infància i adolescència, on ells mateixos han fet una anàlisi de riscos i una anàlisi de l'entorn del centre on se sentien millor, més ben tractats i quines situacions els feien sentir més insegurs. I a partir d'aquesta anàlisi, el que han fet amb ells i elles ha estat generar projectes on donaven resposta o resolíem aquestes situacions on ells no se sentien bé o on se sentien bé i volien potenciar.